Jo crec que el senyor Zapatero ha trencat els seus compromisos socials, ha tirat pel camí fàcil, amb una retallada pressupostària que va molt més enllà del que seria raonable. Una retallada pressupostària que, a més, només es fa a esquenes dels treballadors, de les treballadores de les classes populars, per entendre'ns. No hi ha cap mesura de control financer, no hi ha cap mesura de més recaptació, per tant, que les persones que no paguen o que paguen molt poc, que tenen molts diners, paguin al fisco. I, per contra, veiem que toca pensionistes, trenca els seus compromisos amb els treballadors públics, amb els funcionaris, cosa que ens sembla absolutament inacceptable. Congela les pensions, sembla que rebaixa la llei d'atenció a les persones, retardant 6 mesos la seva aplicació. Per tant, jo crec que estem davant d'unes mesures que en tot cas s'haurem d'analitzar més a fons, però que jo ja les anuncio avui aquí que crec que tindran una resposta sindical contundent. I la resposta ha de ser unitària, primer, és una condició absolutament necessària, i per tant jo crec que hem d'esperar que puguem analitzar més a fons i veure quin és el nivell de resposta que entre totes dues organitzacions pensem que hem de donar, però jo crec que la resposta ha de ser contundent i, òbviament, qualsevol resposta inclourà mobilitzacions. Bueno, jo crec que hi ha 3 mesures, a qual d'elles més greu, no? Una, la congelació de les pensions, que hem de veure fins i tot com es farà des del punt de vista legal. No hem d'oblidar que és trencar el pacte de Toledo, que és trencar els compromisos que hi ha de revalorització automàtica de les pensions. Crec que un pacte com el de la funció pública, que hem signat fa 4 dies, no hi ha cap raó perquè el govern, de manera unilateral i sense ni tan sols convocar la mesa de la funció pública, trenqui, i no trenqui només congelant, sinó trenqui rebaixant salaris. A mi em sembla absolutament desconegut amb la història actual dels últims anys, per entendre'ns, millor dir, no l'havia vist mai, o aquests 6 mesos de retard d'aplicació de la llei de dependència. La gent gran no pot esperar, perquè molta gent, si espera, no hi arriba. I, per tant, em sembla que el que està fent amb això és negant la possibilitat que una part important d'aquesta gent finalment no li arribi l'ajuda, perquè quan li arribi ja no hi serà, per entendre's, per desgràcia. Per tant, a mi em sembla una canallada aquesta última, i que és trencar amb els seus compromisos essencials. Però, torno a dir, el dèficit es pot arreglar per 2 vies, per recaptar més o per gastar menys. I jo crec que el govern, si més no, podia haver intentat dissimular-lo una mica i fer una barreja de tot, però no. Els bancs continuen amb els seus beneficis escandalosos, els bancs continuen sense cap regla que els obligui a donar crèdit, per exemple, a les empreses, que seria un element clau per la creació d'ocupació. Per tant, el sistema financer no es toca, cosa que a mi em sembla que no és de rebut, o no hem sentit ni una paraula en relació amb el frau fiscal, que en aquests moments al nostre país, vostès recordaran que el propi ministre de Treball xifrava més del 20%, crec que 23-25%. Què farem amb això? Això és recaptació, també. I tampoc podem entendre per què no es toquen les grans fortunes i s'introdueix algun impost perquè la gent que té més pagui més. Crec realment que no és de rebut aquesta situació.